Mig any després d'haver entrat a concurs de creditors, els administradors judicials de la Unió Esportiva Lleida han entregat un informe provisional al jutge en rec en què es revela els aspectes més importants de la situació actual del club. Un dels punts és l'apartat econòmic de l'entitat, que podria tenir un passiu molt més elevat a la xifra que es va presentar quan es va demanar la llei concursal. En el moment que el jutge hagi analitzat els documents, els interessats tindran 10 dies per impugnar o rectificar dades, moment en què el magistrat sol·licitarà al club el pla de viabilitat, que ja ha demanat en incomptables ocasions a la presidenta de l'entitat. Respecte a la situació del club, l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, ha assegurat que des de la paeria no està previst facilitar més diners que els pactats a l'inici de temporada, corresponents a la subvenció que realitza l'Ajuntament als equips de la ciutat. No, l'Ajuntament és evident que fa una aportació enguany de 200.000 euros, altres anys havien sigut de 300, i que va dedicada al futbol base. Evidentment no hi ha pressupost per fer, ni té sentit fer més aportacions que la que es va aprovar amb els pressupostos. D'altra banda, l'empresa encarregada de realitzar el pla de viabilitat de la Unió Esportiva Lleida és Pricewaterhouse, en la qual apareix el nom de l'exmàxim accionista Tacho Benet com a assessor. Tot sembla indicar que l'empresari no ha marxat del club, tot i les contínues negacions d'Anabel Junyent al respecte, que insisteix en que disposa de totes les accions de l'entitat. Fins al proper 30 de juny, el futur de la Unió Esportiva Lleida està a l'aire i espera que en aquests mesos hi hagi disputes judicials entre les parts que hi intervenen.